sempre de la vida. I doncs ja està. I ara deixeu-me dir que sempre m'ha agradat i no puc dir mai. Que comenci l'espectacle! Que li passa alguna cosa a la seva germana? Que no m'estic dient! Que li fa mal el meló! Carai, quin metge! Parla si no m'escolta! Ja, i per què no parla? Aquesta? Perquè és una encantada i una babaua. Que anys que me l'he d'acompanyar tot arreu. Déu meu, quina creu que porto al damunt. I des de... Però... A mi m'ho pregunta. Bueno, a qui vol que li pregunti? És que és el meu gat, el que està. Això va ser fa temps, ara no. I què li passa ara? Ara, vols saber què em passa ara? Ara, fa 3 mesos que li vaig demanar hora. Però fa 2 mesos... A veure si m'entenc. Vostè m'està dient que li va estar fent mal a pitjor durant un temps. Sí, també la posa al coxis. Val, llavors el que li fa mal és l'esquena. No, l'esquena no em fa mal. Això va ser fa 2 mesos. I què li fa mal ara? Ara res, coi, però que m'havien donat hora per venir a mi. Caram, Mercè, per què és això? Que no et cuides els peus? Aquest ungle se't clava a la cara tan llarga com és. Ja ho he dit, doctor, que em fa un mal i no puc arribar a caminar. A veure... Ai, pobre! Ai, pobre, que l'anxa això està a punt! Ai! Dona, si jo vostè em dona i m'ha de preguntar això? Ja sabia, no perquè t'ho vaig preguntar. Des de quan fa que tens aquesta panxa? A veure, estic a punt de sortir de comptes, doctora. De comptes? I tant! Tant d'anys estudiant a la universitat, no sap què vol dir, que t'ho fotí de compte. A veure, Teresa, des de quan tens aquesta panxa? No fa tant que vaig viure i estaves perfectament. A veure, doctora, aquestes coses no surten de seguida, surten de 4 o 5 mesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No sap què vol dir 9? A veure, Teresa, què vols dir, que estàs embarassada? I tant que sí, estic embarassada. A la teva edat això no pot ser numerats. Què m'estàs dient bé a mi? No sé què és, això ho ha de parlar amb ell. O no sé, buscar una distracció. No sé, anar a un centre de dia. Això hauria de parlar amb l'assistenta social. Res d'assistenta social. Jo no vull anar a cap centre. Per què? Perquè estan plens de iaios. No me se'n busca amb els meus diners. Ai, senyor, Ermacinta, jo no la puc ajudar. I tant que puc. Com? Doncs la solució és que el meu net es quedi tot el dia amb mi. Així a la tarda pot anar al gimnàs, surtem els seus amics. Però el seu net treballa. Per això mateix. I què vol que hi faci? Doncs que si el meu net tingués la baixa, podria quedar tot el dia amb mi.
nit. Estem aquí al Teatre Municipal de Salt, que hem gaudit d'una obra de teatre aquí organitzat en benefici de Càritas i dirigida per Pilar, Prats. Bona nit, Pilar. Bona nit, què tal? Molt bé, en què ha consistit aquesta obra? Aquesta obra és una mica el recull de tot el treball fet durant un curs i mig al taller de teatre del Centre de Recursos de Salt. Ha consistit en esquetxos petits que més o menys anaven sobre el tema d'un cap mèdic que hi van pacients més o menys normals a visitar-se. Parlant del cap, jo he estat mirant i aquí he vist molta anècdota personal i petites venjances. És així o no? O m'ho ha semblat només? Mira, a vegades fem les coses i potser sí que hi ha alguna raó oculta, però jo no en sóc conscient. Ja me diràs quines petites venjances has vist, perquè no sé, digues tu. Home, el tema de les ungles d'aquella senyora és una aprofitada tremenda, eh? Vull dir que no em diràs que no. No et dic que no. No, el que hem buscat ha sigut personatges singulars que van de visita, que tenen de tot menys una malaltia. Tampoc volien fer una cosa seriosa i aquí parlar d'enfermetats i tal. Llavors hem buscat com un equip mèdic pot arribar al límit de l'estrès, al límit de la desesperació amb els pseudopacients que li arriben de visita. El problema també, vull dir, ara no entrarem en aquest tema perquè és un tema molt delicat, però bueno, tots en el fons alguna vegada ens hauria agradat fer de pitoniso, eh? Ah, sí! Aquesta sí que es fa una venjança total. Sí, sí, aquesta té el poder d'endevinar les mans i bueno, aquí el que hem jugat una mica és que la doctora se'n refia del que l'altre li veu a les mans, més que ella, que és doctora, del fer el seu propi diagnòstic. Se'n fia més del que li veuen a la mà la pitonissa que no si ella està bé del fetge o no està bé del fetge, per exemple. Bueno, jo tinc molts anys aquí, el doctor Riera, aquí Salt, moltíssims anys, bueno, com mig Salt, vull dir, tampoc, sí. I me'n recordo que ell ho deia, que els que més patien i més por tenien de les malalties eren ells mateixos, eh? Vull dir, que perquè ho veien malalties a tot arreu. Clar, això deu passar en totes les professions, no? Que diuen a la casa del herrero cuchillo de palo, doncs és una mica això, no? Que els metges a vegades, hem volgut tocar així amb clau d'humor, que els metges potser no es cuiden gaire, i s'haurien de cuidar. Tu parlaves ara una mica més de ser aprensiu, de tenir por, però en aquest cas és allò de dir, tu no estàs bé, tens el fetge malament i què fas tu per cuidar-te? I ets la doctora, no? Bueno, és una miqueta la incongruència aquesta. El que sempre s'ha dit, qui cuida el cuidador? Però bueno, la veritat és que ha sigut una obra de... Bueno, aquí jo he vist, la gent ha disfrutat molt, que és lo important. Ha sigut un grup de iaies del poble, que tots han vingut aquí a veure les nostres iaies, tots els nets, i déu-n'hi-do el que has tret d'aquest grup de iaies. Vull dir que ha estat un nivell bastant maco. Sí, la veritat és que el gran grup, una gran majoria porten potser 5 anys ja fent el taller de teatre i en certa manera això es nota. I després també ha vingut alguna que ja venia una mica ensenyada de fora i jo estic molt contenta perquè qui els avisi, qui les veu, i és veritat. Ja és veritat, el senyor sí que porta molta carrera de teatre, fent teatre amateur, però hi ha molta senyora que va començar a venir aquí com si haguessin pogut apuntar a un curset de puntes de coixí. I la veritat que n'han après molt. Em sento molt orgullosa com a professora de teatre. Doncs molt bé, nosaltres pensem que també et pots sentir molt orgullosa. Doncs moltíssimes gràcies per atendre'ns i deixarem aquí perquè puguin plegar, que aquests homes porten molt de rato i tu també deus estar rebentada ja, no? Estic esgotadíssima, ara me'n dono compte. Quan acaba, sí, mentrestant t'aguanta l'adrenalina, però ara al final, ara surt del cansament, sí. Gràcies. Perfecte, et deixarem la justa per arribar a casa com mínim. Moltes gràcies per el bon rato i fins la propera, Pilar. Doncs fins la propera, aviat, espero. Merci.